Els treballadors públics s'han mobilitzat aquesta setmana. Metges, professors i mestres, bombers i d'altres. Els col·lectius coincideixen a protestar davant la falta de personal, la falta d'inversió i la falta de millora salarial. La crisi en el sector públic català, que prové de l'any 2010, ha fet armar de paciència bàsicament el personal sanitari i educatiu. A les protestes es demana més acció de govern. Consideren que la Generalitat ja no està en números vermells i calen gestos per aconseguir les millores. Uns nous pressupostos catalans per l'any vinent podrien ser part de la solució. La primera negociació pressupostària entre el govern i els comuns ha acabat sense concrecions. Cal estar molt atent de cares als pròxims dies i, sobretot, la setmana vinent. Bona nit i bona hora. El govern català treballa per poder aprovar el pressupost de l'any 19, convençuts que servirà per apaivagar el malestar de la funció pública catalana. De moment, la Conselleria d'Economia ha posat tots els ous en el cistell dels 8 diputats que composen el grup dels comuns. Dimarts de la setmana vinent hi haurà un contacte del govern amb els socialistes. L'oposició, sobretot Ciutadans i també els socialistes, critiquen el president de la Generalitat per entendre que ha desaparegut davant del problema de les vagues d'aquesta setmana. Ciutadans i socialistes demanen una compareixença al Parlament de Catalunya del president de la Generalitat per abordar els problemes de la funció pública. La Generalitat assumeix que a finals d'aquest any no podrà aprovar el pressupost. Parlem amb Vidal Aragonès, és diputat de la CUP. Molt bona nit, tingui, gràcies per ser aquí. Molt bona nit, gràcies. Escolti, miri, potser és una curiositat, no? O un fet, més que una curiositat, no? Les protestes d'aquesta setmana han estat totes davant del Parlament de Catalunya. Ja fa dies que passa, no són davant de la Generalitat, no són davant de les conselleries, no són davant del govern central, és a dir, són davant del Parlament de Catalunya. A què ho atribueix vostè, com a diputat de la CUP? Sí, doncs segurament perquè bona part dels convocants identifiquen que ara mateix les polítiques venen determinades sobre el que, o en relació al que pugui passar de la correlació de forces que hi ha al Parlament de Catalunya. Així com d'altres temps sempre acabàvem a plaça Sant Jaume mirant al Palau de la Generalitat, doncs ara, per la correlació de forces que hi ha al Parlament, ens centra en anar a traslladar discurs al conjunt de les forces polítiques, no únicament al govern. Però és que les forces polítiques també hi són vostès, també són els 4 diputats de la CUP. Per tant, la protesta també l'entenen que és contra vostès. Nosaltres no ho vivim així. De fet, tant el dimecres, amb la coincidència que va haver-hi amb personal sanitari i bombers, com ahir amb ensenyament, personal sanitari i una bona part del conjunt del sector públic, no ens feien cap retret, més aviat al contrari. El que ens demanàvem era que donessin suport d'una manera molt activa a les mobilitzacions que era el que estaven fent durant el dia d'avui. Les 4 diputades de la CUP, per exemple, ahir no vam anar a les comissions, sinó van participar activament a la vaga i van participar de la manifestació i van fer la manifestació amb el conjunt del sector públic que tenia convocatòria de vaga. Sí que veiem, això sí, que hi ha una visió que per nosaltres és molt possibilista en relació a pressupostos, com si bona part de la solució dels problemes que té el conjunt del sector públic català trobessin resposta en aquests pressupostos. I potser hi ha una part de qüestions que es poden resoldre en pressupostos, però la majoria no es podran resoldre en pressupostos. No perquè no es vulgui, sinó perquè no es permet la pròpia realitat dels pressupostos. Parlem, doncs, amb el diputat Vidal Aragonès, diputat de la CUP al Parlament. El govern central voldria fer una trobada cordial el dia 21 de desembre a la Generalitat de Catalunya. La Generalitat voldria fer una cimera entre els dos governs. De moment no s'ha fixat cap data. Els socialistes catalans van avisar fa dies que queden molts temes pendents abans de poder celebrar una trobada de govern a govern. Es tornarà a repetir aquesta imatge? Per al govern de Pedro Sánchez seria una trobada cordial com la que va mantenir amb Susana Díaz a Sevilla. L'executiu de Torra, en canvi, posa com a condició que sigui una cimera entre els dos governs i manté que no els ha arribat cap petició formal.
Des de Junts per Catalunya reiteren la proposta que ha fet Torra. Pedro Sánchez ha d'explicar la seva recepta per Catalunya al Parlament. Explicar-se amb pèls i senyals i no fer passar el clau per la cabota amb un debat al Congrés que no serà un debat sobre Catalunya, serà un debat sobre l'espanyolitat. Per l'executiu de Sánchez, en canvi, qui ha de comparèixer és el president de la Generalitat. A presentar el seu projecte per aquest país, per Catalunya, i crec que sobretot el govern de Catalunya el que hauria de fer és portar lleis al Parlament de Catalunya, que sembla que l'activitat legislativa tampoc està molt activa. I ha recordat que el dia 12 de desembre Pedro Sánchez explicarà al Congrés la seva proposta per Catalunya. Som finals de novembre i la primera reunió per parlar de pressupostos entre el govern i els comuns es va acabar sense concrecions. Pel govern va ser satisfactòria i per als comuns va ser decebedora. Ambdós hauran de parlar més endavant. En 9 de 10 àmbits hi ha punts d'acord que és una bona base per avançar. L'acord no és complet en aquests 9 de 10 àmbits, no estem d'acord en tot, però sí en bona part de la filosofia que hi ha a darrere i, per tant, en la concreció també en part, però queda camí per recórrer. Sortim bastant decebudes perquè sortim sense conèixer quina és l'orientació dels pressupostos que volen tirar endavant i, per tant, sortim sense saber quina és l'orientació que té ara mateix el govern. No ens han fet cap proposta concreta, no ens han donat cap document. El president de la Generalitat, Quim Torra, va parlar de les vagues d'aquesta setmana i també de les protestes. Ho va fer a l'acte d'aniversari del diari Ara. Creu que els funcionaris tenen tot el dret de protestar, tot i que assegura que 3 de 4 euros de la Generalitat es destinen a la despesa social. 3 de cada 4 euros de la Generalitat es destinen a la despesa social. Ja n'hi ha prou, doncs, d'enganyar la gent dient que gastem els diners amb les nostres dèries processistes. No és cert. I no és cert, sobretot, perquè el nostre projecte polític és, per damunt de tot, un projecte social. President de la Generalitat, senyor Vidal Aragonès, diputat de la CUP, el president de la Generalitat, diu 3 de 4 euros es destinen a la despesa social. Ho va dir aquesta setmana, parlant també de les vagues, perquè l'oposició, ja ho he comentat al principi, l'oposició parlamentària l'ha criticat que estés desaparegut. Aquesta ha estat la crítica generalitzada, sobretot per part de Ciutadans i per part també del Partit Popular i dels socialistes. Vostès, la CUP, hi estan d'acord? 3 de 4 euros de la Generalitat es destinen a la despesa social. No estem d'acord. De totes formes, no creiem que la discussió sigui de com es comptabilitza el pressupost de la Generalitat i si realment un 75% del pressupost és per despesa social, sinó una cosa molt més important, que és amb el que es dedica s'està donant resposta a la situació de saturació de l'ensenyament públic? No. Amb el que es dedica podem donar una resposta a les llistes d'espera de la sanitat? No. Amb el que es dedica hi ha una realitat que els serveis socials puguin donar la resposta que mereix la societat catalana en l'actual moment? No. I, per tant, més enllà de no entrar en una discussió pràcticament metodològica de si és 3/4 parts o no són 3/4 parts, el que nosaltres sí que diem és que el que es dedica és insuficient i que no s'ha de mirar únicament el que es dedica, sinó a on es dedica. Vull dir, quantificar que els concerts que paguem totes per les escoles d'una determinada secta religiosa que segrega per qüestió de gènere, això és despesa social? Doncs segurament el president de la Generalitat ho està quantificant com una despesa social. Per nosaltres això no és despesa social. Això és anar a financiar els negocis de determinats sectors de la societat. Per tant, allò que és més important, que es tingui molt clar que evidentment s'ha de fer una despesa en aquells i aquelles que més ho necessiten, no en termes generals. Els han cridat per negociar el pressupost. Val a dir que l'anterior legislatura vostès, d'alguna manera o altra, però van aprovar el pressupost, van donar suport en el pressupost que va ser vigent de la Generalitat de Catalunya, que ho és en aquests moments, i que probablement, com no hi haurà temps a aprovar el pressupost de la Generalitat abans que s'acabi l'any, s'haurà de prorrogar i, per tant, encara estem visquent del pressupost pactat amb vostès, amb la CUP. Correcte. No ens han cridat i nosaltres hem explicat moltes vegades, ja fins i tot qui fa molts vídeos d'això, que vam aprovar uns pressupostos socials on, per ser pressupostos socials que eren antisocials, com eren els del 2010 del tripartit i com han estat tota la resta, com seran aquests. Semblava que algú deia que tenia dubtes de com serien aquests pressupostos. Doncs eren antisocials. Que ningú tingui dubte que és el que està plantejant el govern de la Generalitat. Això sí,
ho van fer en un context de criticar-los. Nosaltres no fem el que la socialdemocràcia ha fet històricament, que és aprovar uns determinats pressupostos per dir que són els més socials de la història, quan tothom sap que no ho són. I per una altra banda, perquè hi havia un context polític que era el de referèndum. I per cert, fins i tot, encara que fossin antisocials, amb una recuperació de la gestió pública de l'aigua, que ara s'ha fet efectiva, i tota una sèrie de mesures de caràcter d'anar a revertir algunes retallades que per nosaltres no eren suficients, però era allò que la CUP, fent així, el seu nas, va aprovar a través del seu Consell Polític. Sí, però esclar, vull dir, si vostès no els hi voten el pressupost, com van fer l'anterior legislatura, d'aquella manera, però que ho van fer-ho, vostè ho diu, de la manera que ho van fer-ho, si no els hi aproven el pressupost, els hi caldrà en el govern per poder tirar endavant la legislatura, el pressupost, la legislatura es pot continuar igual, el pressupost els hi caldrà als diputats dels comuns, els socialistes o qui sigui de l'arc parlamentari. Ho han pensat això? És a dir, si veuen responsables, si veuen corresponsables, li pregunto, de que no es votin els pressupostos. Ja he dit al principi que la gent protesta en aquests moments davant del Parlament de Catalunya. Per tant, protesten contra vostès també, indirectament. Nosaltres no ho ja sé que no li ha agradat això, però indirectament. No és que no m'hagi agradat, sinó que no comparteixo l'anàlisi. I tan sols si s'estigués donant, que nosaltres no hem viscut així aquesta setmana, sinó d'una manera molt diferent, no estaríem d'acord, vull dir, perquè nosaltres estem fent uns plantejaments sobre el conjunt de la societat que coincidim absolutament i fins i tot més amb les demandes que estan fent els sectors en vaga. Quan nosaltres decidim no anar a negociar pressupostos, no és per una postura de comoditat i per un anàlisi previ en el qual no veiem la importància que tenen uns pressupostos, sinó per tres qüestions molt clares. La primera, el veure que s'havia optat ja per gestionar una autonomia sense més. Quan diem gestionar una autonomia sense més, signifiquen dues coses. Per una banda, el que és no avançar nacionalment, i per tant hi ha hagut un acatament de tota la intervenció repressiva de l'aparell de l'estat espanyol, i per una altra banda, submissió absoluta en tot allò que va significar la modificació de l'article 135 de la Constitució espanyola, que és primer paguem el deute i després de pagar el deute, el que resti, si resta alguna cosa, ho dediquem a pressupost real. Com que el govern de la Generalitat ja ha manifestat expressament que no es mourà d'aquesta realitat, ja sabem el que acabaran traslladant com a conjunt de pressupost. I amb el que traslladaran com a conjunt de pressupost no hi haurà mesures que donin alternatives al dia a dia per les classes treballadores i les classes populars d'aquest país. I per tant no té sentit que una organització que és socialista, que és anticapitalista, entri a negociar les engrunes d'un pressupost que és de gestió autonòmica en els dos sentits, en el nacional i en el social. Gestió autonòmica, la CUP dins del Parlament, a les institucions, i, no sé si és vigent o no, vostè m'ho explicarà, els carrers seran sempre nostres. Continua encara vigent l'eslògan dels carrers seran sempre nostres. És un eslògan que fa dies que no s'escolta. Vostè potser està més actiu que els propis periodistes, però fa dies que no s'escolta, però s'ha escoltat durant molt de temps els carrers seran sempre nostres. Senyor Vidal Aragonès, encara continua això? Sí, aquesta setmana no únicament escoltàvem en les mobilitzacions del sector públic els carrers seran sempre nostres, sinó fins i tot crits combinats dels sanitaris seran sempre nostres o els bombers seran sempre nostres. Vull dir, amb una coincidència no únicament de que la fórmula a través de la qual conquerim drets és a la lluita al carrer, no deixar participar d'altres als carrers, que és una cosa ben diferent, sinó lluitant als carrers, que significa la mobilització clàssica, sinó amb una coincidència de lluites. Per nosaltres aquest és l'únic camí. Quan diem que la lluita és l'únic camí, no és una consigna buida. És que allò que realment passa com a transcendent a les institucions sempre ha trobat origen abans en tota una societat mobilitzada. Si no tenim una societat mobilitzada, l'únic que tenim realment als parlaments són més gestors. De tant en tant pot aparèixer alguna normativa que pugui tenir una certa transcendència. Però en termes generals, si veiem les lleis, la normativa, els canvis polítics que es donen a la institució, aquells que són transcendents venen precedits abans de mobilització al carrer, de mobilització social i sobretot de mobilització social de masses. I per tant no és únicament una consigna, sinó és una lectura de com canvien les coses. La CUP fa molts i molts anys que existeix, no? Que va ser un dels pioners, va ser Jaume Soler d'Arbúcies, que es deia CUPA, no? Vull dir que era la CUP d'Arbúcies, no? Jaume Soler, que és un personatge que va ser alcalde, a més, de la ciutat d'Arbúcies durant diverses legislatures i, a més, per majoria absoluta. La CUP no estava a les institucions. Dic això per situar que la CUP entra a les institucions fa poc, que l'historial llarg que té la CUP. La CUP té pretensió
de continuar les institucions, d'augmentar els seus vots. És a dir, quan vostè veu el Centre d'Estudis d'Opinió que li diu que traurà 10 diputats, que en tenen 4 en aquests moments, volen seguir institucionalment dins d'aquest marc institucional? L'anàlisi que estem fent a la darrera etapa, primer de tot, és hem decidit no marxar absolutament del Parlament de Catalunya. Nosaltres portem al Parlament de Catalunya des del 2012, però molts anys abans a molts ajuntaments del país, però dient que ara mateix el Parlament de Catalunya és una institució buida de sobirania. Buida, absolutament buida. No únicament perquè acata la intervenció repressiva de l'aparell de l'estat espanyol, que diu qui pot ser o no pot ser president de la Generalitat de Catalunya o qui pot ser o no pot ser diputat o diputada amb tots els seus drets, sinó perquè es fa una intervenció de caràcter econòmic que encara es manté i al final allò que parlàvem del pressupost ve més determinat pel que ha establert la troika per una banda, no únicament l'estat espanyol, la troika per una banda i l'estat espanyol per una altra, que no passa allò que puguem decidir els diputats i les diputades. Dit això, sí que pensem que hi ha un àmbit per reforçar que també és institucional i que també està encursetat i per tant té limitacions legals, que són els ajuntaments, que permet una acció política de més intervenció i més transcendència sobre el conjunt del nostre poble. I ara volem, per suposat, no únicament reforçar la nostra intervenció en les institucions en l'àmbit municipal, sinó créixer encara més en l'àmbit municipal. A les properes eleccions municipals hi haurà moltes més candidatures de la CUP que de les que vam tenir l'any 2015. I per nosaltres l'any 2015 va ser un salt impressionant. No únicament per 300 regidors i regidores, que és un número molt important en el que significa a Catalunya, sinó també perquè ens vam veure amb alcaldies que no eren de pobles mitjans, com teníem fins al moment, que ja és difícil i complicat, sinó fins i tot de capitals de comarca. I volem continuar creixent en aquest àmbit, en l'àmbit de la institució municipal. Anna Gabriel està fora, afectada per el procés sobiranista, i viu fora. Vostè la veu? Parla amb ella? Parlo amb ella de tant en tant. No tot el que ens agradaria per la seva situació, però intentem mantenir una mínima comunicació i sobretot com a CUP parlem molt amb ella. No tot també el que ens agradaria, però sí que es manté una molt bona comunicació. I seguint o veient-ho amb una perspectiva històrica de fa pràcticament un any, que Anna Gabriel va marxar, que viu a Suïssa, si no ho tenim mal entès. Correcte, a Ginebra. No sé quina feina està fent, s'han dit diverses coses, si ens ho vol explicar. Sí, s'ha explicat ja i per tant nosaltres no ho amaguem. Primer de tot, pensem que l'Anna és una exiliada política, no va marxar ni de vacances ni a buscar feina, sinó a evitar la repressió de l'estat espanyol per una banda, i per una altra banda també amb una tasca d'internacionalitzar el conflicte català, poder explicar què estava passant al nostre país, amb una situació que el que suposa és màxima duresa, on deixes la teva família, els teus amics, les teves amigues, les teves companyes al país i tu marxes, amb una mà davant i una altra darrere, sense una situació legal reconeguda prèviament, que no la va tenir reconeguda en quant a estabilitat fins al maig, i després l'Anna està fent el que sempre ha fet, que és lluitar. Lluitar políticament i guanyar-se la vida, doncs com ho fem els fills i les filles de la classe treballadora, amb una feina. Ara mateix està treballant en un sindicat, i per tant és la combinació de la seva experiència acumulada d'anys. És treballadora social de formació i ho va exercir professionalment en les institucions públiques catalanes i també llicenciada en dret i professora d'història del dret. I està fent una tasca en un sindicat suís que evidentment ve molt amb el seu perfil professional i la seva trajectòria. Vostè, Vidal Aragonés, és diputat de la CUP i també a la vegada és advocat. Per tant, li pregunto, vostè creu que aquella citació que tenia a l'Audiència Nacional se l'haguessin quedat, m'ho deixi dir així de forma planera, haguessin quedat l'Audiència Nacional, Anna Gabriel seria a la presó ara mateix? Vostè és advocat i... No ho sabem. Sí que tenim un precedent similar, que és el de la nostra companya Mireia Boya, però no sabem si s'haguessin quedat o no s'haguessin quedat a l'Anna Gabriel. Com tampoc no sabem si l'Anna Gabriel hagués decidit, visquint al Principat, a Catalunya, anar o no anar, i per tant, si no anava, l'haguessin detinguda. Això sí que ho tenim molt clar. I per tant, qualsevol de les dues formes d'expressar el nostre rebuig a la repressió de l'estat espanyol venen acompanyades per la CUP. Ningú pot pensar que l'exercici de l'exili pot ser una qüestió còmoda. Poques coses han de ser tan dures per una persona com marxar del teu país, i no únicament del que significa el país, sinó el que configura el país, que al final és relacions humanes, amics, amigues, companys, companyes, família.
Tornant al Parlament de Catalunya, estem en un moment de pressupostos, queden dos plens abans d'acabar aquest any 18, l'activitat començarà a la segona quinzena del mes de gener, però hi ha temes, per exemple, hi ha una comissió d'investigació engegada, que veurem quin és el final, vostè m'ho explicarà, sobre el paper de la monarquia. Vostès creuen que això, el Parlament de Catalunya, és una feina que ha de tirar endavant, que ha de fer? Aquesta és una de les comissions d'investigació que hi haurà en els pròxims dies al Parlament. És una de tantes comissions d'investigació que tenim i de tantes comissions que tenim al Parlament. Sí que valorem que es fa necessari que el poble de Catalunya pugui conèixer quina és la intervenció que una institució com el cap d'estat de l'estat espanyol, que és hereu d'una monarquia, que a la vegada el seu pare va ser designat per el dictador franquista com a successor en el cap d'estat, pugui saber què és el que fa en relació a Catalunya. Que és un tema molt de mínims, i més en dues perspectives. Més enllà del caràcter antidemocràtic del cap de l'estat espanyol, hi ha una altra realitat, que és que hem conegut tota una sèrie de negocis que aquesta família té, utilitzant la seva condició de cap d'estat, i per una altra vegada, per una altra fórmula, vam veure quina era la seva intervenció el 3 d'octubre. Sortir amb un discurs que era absolutament violent i de menyspreu en relació al poble de Catalunya. I, per tant, nosaltres no volem limitar, com fan al Congrés espanyol, que pugui haver una comissió d'investigació sobre la monarquia. Però jo li pregunto, però per què servirà? Servirà per conèixer, primer de tot, si la monarquia espanyola està tenint negocis que són il·lícits en relació a la seva condició de monarquia, servirà per veure quin és el nivell repressiu i de suport de la monarquia espanyola en relació al conflicte polític català, i servirà en darrera instància perquè el poble de Catalunya pugui tenir una visió més acurada del que significa la monarquia o el cap d'estat. Perquè no és únicament la monarquia, és sobretot que coincideix en el monarca la condició de cap d'estat del Reino d'Espanya. Vostè està dient que s'està visquent un període, un Parlament autonòmic. Autonomista. Sempre ho ha estat. Autonomista. Bueno, sempre ho ha estat, però pels partits sobiranistes no. Vostès continuen en favor de la independència, no? Li pregunto. Sí, per suposat. I continuen a favor de tirar endavant la via unilateral. Perquè no hi ha una altra. Perquè no hi ha una altra. A nosaltres ens agradaria seure i poder parlar amb el Reino d'Espanya en termes democràtics i veure com repartim les responsabilitats que es puguin derivar del fet d'haver exercit el dret d'autodeterminació o continuar exercint el dret d'autodeterminació, i que això que és Catalunya es pugui separar en criteri de total normalitat del Reino d'Espanya. Però no ens deixen, no ens permeten un exercici democràtic. I, per tant, la via unilateral no és que sigui unilateral, és l'única via que hi ha. Nosaltres sí que pensem que de l'1 d'octubre es deriven algunes lliçons, i una és que la desobediència col·lectiva i l'autoorganització i la via unilateral són un full de ruta pel futur. Però conviure amb aquest Parlament autonomista se'ls fa difícil? S'han plantejat mai marxar-ne? Sí que ens ho hem plantejat. S'han plantejat marxar del Parlament? Hem tingut un debat, primer, abans de presentar-nos el 21 de desembre, si anaven o no anaven a les eleccions. Hi havia companyes que deien que no havien d'anar a les eleccions del 21 de desembre perquè les estava convocant el Reino d'Espanya o el govern del Reino d'Espanya. Segona part, en la darrera etapa, en la que hem vist claríssimament que el govern de la Generalitat de Catalunya ha renunciat a avançar en la construcció de la república, també ens ho hem plantejat. I tercera qüestió, si el que gestiona allà són les engrunes del sistema i no hi ha polítiques que donin resposta a les necessitats de les classes populars, ensenyament, sanitat, clar que ens plantegem marxar a les institucions, o més que de les institucions, del Parlament de Catalunya. Ara hem fet un exercici a mig camí, que és anar allà on pugui haver-hi mínimes polítiques transformadores o de lògiques antirepressives. Estem participant d'una manera desigual a comissions i fins i tot al propi ple del Parlament amb aquesta lògica, per posar més el focus al carrer i no tant en la institució. Es presentaran a les eleccions al Parlament de Catalunya? Ai, al Parlament Europeu, perdoni, el dia 28 de maig. Doncs encara ho discutim. I què discuteixen? Perquè, clar, tots els partits ja més o menys, no tothom, però més o menys tothom ja sap o tenen previst aquí presentar, no? Doncs discutim allò que segurament la majoria no discuteixen, que és què és la Unió Europea, quina és la seva naturalesa, perquè això pot precondicionar si anem o no anem. I, evidentment, allà coincidim pràcticament la totalitat de militants i membres a les institucions de la CUP de que allò va néixer simplement per repartir-se a mercat i que, per tant, no és un espai de llibertats i de drets com ens han fet creure,
sinó que és l'Europa dels mercaders. Per cert, no parlem d'Europa, sinó de la Unió Europea, que són coses ben diferents. Superat això i aquesta discussió, si tenim un projecte sòlid per anar a les institucions de la Unió Europea, encara que sigui per utilitzar-les com a autoaveu. Per nosaltres no és allò de posar un bolet al Parlament Europeu, sinó si tenim un projecte sòlid. I el tercer element és si anem a les eleccions al Parlament Europeu, si anem sols o amb qui anem. I amb qui anem, doncs, hi ha d'altres forces polítiques o d'altres moviments socials a l'estat espanyol amb els quals podrien compartir. Sembla ser que hi ha alguns que ja han configurat una candidatura. Catalans també, o no? Algun grup català? No, això no està en els plantejaments actuals que s'estaven discutint. No estava en aquests plantejaments. I amb les eleccions municipals, que coincidiran, que són el mateix dia, l'últim diumenge del mes de maig de l'any que entrarem ara, de l'any vinent, quina força es presentarà la CUP en els ajuntaments, sobretot a l'Ajuntament de Barcelona. Ja veu que hi ha una gran competència. Aquí sí que està força, tampoc del tot, però està força definit amb candidatures com poden ser la de Manel Valls o la d'Ernest Margall o d'altres que ja s'estan promoguent com a candidats. La CUP què hi pot fer aquí, a l'Ajuntament de Barcelona, per exemple? Doncs primer de tot el que pot fer és una aposta clara per un model de fer política en la qual allò que és lo nacional, la construcció de la independència nacional del país i lo social, l'alliberament que suposa anar no únicament a revertir les retallades, sinó anar a construir una altra societat sota uns altres paràmetres, doncs es configura amb una candidatura que nosaltres no és que ens diguem candidatura a la Unitat Popular, sinó que tenim un projecte que és el de la Unitat Popular. Teniu candidat? No tenim candidat ni tenim candidata perquè per nosaltres això no ha estat mai determinant. Mireu què ha passat en les darreres eleccions. No és lo determinant. Construïm política d'una altra manera. El que sí que tenim és projecte. Hi ha d'altres que tenen candidats i candidates i no tenen projecte. Nosaltres sí que tenim un projecte, que és allò que hem estat desenvolupant en els darrers anys a nivell municipal i que volem reforçar. A candidatures d'Unitat Popular, que poden ser, i en la majoria de localitats i ciutats serà la CUP, com a tal, i que d'altres fins i tot podem buscar d'altres paraigües, però sempre amb aquesta perspectiva del que significa per nosaltres construir unitat popular. Senyor Vidal Aragonès, ha estat un plaer, moltes gràcies. Em digui alguna cosa positiva del Parlament de Catalunya, em digui alguna cosa que... Que difícil, aquesta pregunta sí que és difícil, alguna cosa positiva del Parlament de Catalunya. Els treballadors i les treballadores que no són diputats i diputades, que passeu bona part de la vostra vida al Parlament de Catalunya, des de les netejadores fins a periodistes, uixers, una cosa molt positiva, una gran coneixença del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies, Vidal Aragonès, per haver vingut fins aquí. Hem conegut aspectes concrets de la CUP i també de la seva feina de diputat. Espanya gasta més de 3.600 milions d'euros a l'any per tractar malalties provocades per la contaminació del trànsit. A Barcelona es posa en marxa el Pla Clima, un ambiciós pla estratègic per combatre i contestar els efectes del canvi climàtic. Les ciutats en són les principals causants, tot i que formen part de la solució. A poc s'estan creant polítiques per esmorteir els efectes del canvi climàtic. Podeu seguir-nos per la web de radioespanyola.es/aquí parlem i també per al canal Parlament. Bona nit, fins la setmana vinent. Adéu-siau.